Sí, genial. Genial, no, una caca de la vaca. Vinga, per favor, concentrats tots, el lloro, els passos. Oi, és que al final... Estem a punt? Estem a punt? Sí! Preparats? Sí! O sigui, no pot ser de cap de les maneres això. A veure, per favor, a veure, recapitulem. Recapitulem. A veure, quan entro, sisplau, quan entro, a partir del moment que entro, tothom fa el soroll de les passes. Que no ho feis, que prou que anireu avui. Cony, apunteu, preneu notes, apunteu, memoritzeu, quan es fa de nit memoritzar, no. Home, vinga, som-hi, tornem-hi, Preparat? Vale, bé, perfecte. Memoritzem i ja està, veu una cosa tant, o sigui, la qüestió és ara, sobretot, intenció, intenció. Ho estem fent, per favor, ho estem fent perquè això ens hem de quedar amb ells. O sigui, aquí el Consell de la Joventut ha de quedar acostumat a dir, joder, quina gent creadora que tenim avui. Vale? Per tant, ara hem de començar. Ara ja, en sèrio, però amb intenció. O sigui, ha d'haver drama, tragèdia. Sí, no, hem d'estar... D'acord, vinga, som-hi. Home, punt. Abans estàvem malament i ara l'estem pitjor. Què ens ha portat fins aquí? Què ens ha portat fins aquí? És l'egoisme dels homes? Oh, és el desacord entre els homes? Ventura. Ha estat en Ventura. Per Ventura! Per Ventura! Per Ventura! Per Ventura! Comença l'aventura de l'home. Hem de buscar. Hem de recordar qui eren els herois. Qui era l'heroi? Qui? Serrano. Qui? Serrano. Soc en Serrano. Serrano. En tots vosaltres confio, potser per mi tots sou iguals. Però necessito que el meu ajudant vingui. Qui és? Bona idea tinc el meu clon. Els dos Serrano. Hola, Serrano. Hola, Serrano. Què tal? Com estàs? Estic bé. Què fem? El que tu vulguis. Caminem, Serrano. Sí. Serrano. Caminem. Per Ventura. Per Ventura. Algú s'aproximava a cavall.
intenció. Gerano, pregúntale quién. No, Gerano, mentira, somos Gerano. Hola, nosaltres som... El Seran. Somos Gerano. I tu qui ets? Era el tercer Gerano. No sabien de qui es tractava. Era un Gerano amb una cara diferent. Era un Gerano raro, estrany, eclèctic. I va avançar cap a ell. Les passes se li avançaven. I de sobte va treure l'arma. Quina arma portaven en aquell temps? Un què? Un làser, un làser. Sí, senyor. Gerano. Yo soy Gerano. No, no es tú. Eso no, Gerano, no. No es tú. Gerano soy yo. Bueno, som nosaltres. Sí, però jo més. Hòstia. Hem de defensar-nos, Portes una arma, Gerano? No ho sé. Busquem. Què portes? No ho sé. Una arma, necessitaven una arma. Quina arma necessitaven? Quina arma portaven? Una què? Una bazooka! Era una bazooka complexa. Era una bazooka transportable i tenia unes coses que servien per mirar. No s'ho podien creure. Amb la seva arma làser, en Gerano havia tallat a trossos el bazooka. Havien de fugir ràpid. Era igual, perquè el Gerano, l'altre, d'un salt es va portar amb ell. Perdoneu, m'estàveu pagant. De sobte van comprendre que no eren les armes que el podrien convèncer. No eren les armes! Amb què era? Laura, digue-ho. Antònia, Margalida. Marta! Amb què era? La Marta no ho sabia. No ho sabia, però sabia bonita ell. Els dos Geranos magnífics. El tercer se la va mirar i es va tornar a posar el casco. Marta, estàs disposada a lluitar? I la Marta li va contestar. Mai de la vida ho hagués pensat! Era la cavallera. No la cavallera, era la cavallera que s'havia unit als cavallers. Aleshores, entre tots tres, van treure els seus
Pues... Sentia veus, però no sabia què deien. La fregona! Entre tots van treure la fregona. I aleshores, la fregona, que estava mig mullada, podrida, amb una certa olor com de lleixiu passar, el va fer reflar una mica. Però de sobte va apretar els botons que tenia a la màniga i va aparèixer. Què era? Què era? El cubell! El cubell! Era el supercubell de la fregona. Ell va convidar-los que posessin la fregona dins del cubell, però ells no volien, ells tenien la fregona. Cadascú té el que té, va dir en Serrano Gran. La Marta va dir... S'ho va rumiar entre ella, perquè no gosava dir res per por a que en Serrano es va a fer-la tallers en dos trossos. Però ella ho va pensar. En Serrano va llegir-li el pensament, no se'n podia escapar, i va llegir-li el pensament. Ella estava pensant... Et fregaré la cara. No em fregaràs la cara. La va amenaçar amb un sortilegi, i el va repetir diverses vegades. Aleshores ell va protegir-se amb anoteu, els que noten accessoris. Va protegir-se amb la supercapa. Va avançar cap a la Marta, va posar la mà davant d'ella, a certa distància, més o menys calculada a uns 2 metres 98 centímetres, més o menys, i aleshores però no li va causar cap efecte. La Marta devia estar protegida amb un escut protector. No importava. Ell tenia més armes. Va agafar el cubell, que estava ple! No l'havia fet aparèixer buit. Estava ple. I estava ple... de què? De merda! Estava ple de merda! Mesos i mesos acumulats de merdes perfectament seleccionades, de les millors clavegueres de la ciutat. La ciutat que ningú recordava el nom, només algun, era Barcelona. A Barcelona hi havia una quantitat de merda impressionant. I merda per prou tren. Hi havia merda perquè no la netejava ningú. Ni els uns, ni els altres. Ni els blaus, ni els granes, ni els merengues. A Barcelona n'hi havia molts, estaven camuflats del costat fosc, encara que anaven blancs. Anaven blancs per dissimular. Molt bé. Aleshores, amb el seu poder màgic va aixecar tot el cubell de merda. I la pobra Marta va quedar coberta de merda. de glòria. Ella ja estava derrotada. Encara reia una mica perquè no s'ho prenia seriosament. Però no va passar res. Els dos xeranos van mirar-se amb ulls de terror el tercer xerano. I aleshores, sense pensar-s'ho del tot, van fer aterrar la seva nau.
I van posar-hi. Estàs a punt, Serrano? Sí, Serrano. Tu t'ocupes de la retaguardia i jo m'ocuparé del front. Sí, qui s'ocupa del costat? A veure, ja és prou complicat. Jo agafaré el costat dret i tu agafaràs el costat esquerre. No, a mi m'agrada més agafar el costat esquerre. Ai, vull dir, el costat dret. Ja no vull mal rotllos, però és que jo soc molt pacifista i no m'agradaria que hi hagués mal rotllo. Estem en guerra. D'acord? El destí és Líbia. No hi veig quasi res, però farem servir el radar. Sí. Hola, Michael. No, em dic Serrano, no em dic Michael. Hola, Michael. No em dic Michael, hola, Maite. Estava connectant amb un rat pur, segurament. Van agafar la velocitat de la llum. Era impressionant. La nau avançava, trencant completament les zones expansives que li produïen les bombes que l'atacaven. Hòstia, hi havia un altre nau igual. Ja està una d'iguala! Esclar, del punt Serrano. No ho sabíem fer! Era impossible! Van començar a anar cap a la ciutat. Els edificis eren enormes, i estaven molt junts. Semàfor vermell. De sobte, va passar el que havia de passar. Va venir l'ajuda! L'ajuda! Qui era el que ajudava? Qui era? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Vengo en el helicóptero real. Vamos, venga, vamos a ayudar a los Serrano. Los reyes somos amigos de los Serrano. Puesto que también son españoles. Pero hay alguno que tiene dudas, ¿vale? Ya lo sé, Sofía, ya lo sé. ¡Joroña! Venga, vamos todos, venga. Papá, ¿qué hago, papá? Nada, tú sígueme, aprende, hijo, aprende a reinar. Vamos de acuerdo. Venga, ¿dónde están las infantas atacantes? Aquí, papá. Y la otra, el ¿qué más tienen? Papá, me quiso Marichalar. Joder. Marichalar, ¿qué haces? Bueno, les lanzo cascos, pero no hacemos cascos, hombre, tienes que levantarles las bombas. No, les lanzo cascos porque así me gusta cuando caen. A ver si acierto y le pongo un casco a alguien. Ay, Dios mío. Pues te lo disecamos. Sí, estoy identificado. No, tú no, hijo, Marichalar. A ver, el auto. Hola, soy un dangarín. Me pasan las aspas Estoy aquí que, joder, me voy a quedar sin nada. Oye, ¿por qué hablas con la voz del príncipe? Porque no sé qué voz tiene un dangarín. I aleshores van començar a llançar la millor arma que tenien.
¿Quién era aquella arma secreta? Tú sabías, Silvia, ¿eh? Leticia. Déjame hablar, déjame hablar, déjame hablar. Soy la princesa del pueblo y puedo vencerlos a todos. Déjame. Bueno, de acuerdo, hija. Toma. No me llames hija. Soy tu nuera, bueno, sé yo. Vamos, a por ellos. ¿Cuál es el malo? Este. Vamos, venga. ¿Qué estás lanzando? Estoy lanzando revistas del corazón. Tota la ciutat de Trípoli havia quedat destruïda. Tota la ciutat havia quedat en res, en bocins, de fet punyetes. Però encara podia salvar alguna cosa. Els Mascherano van baixar. Mascherano havien guanyat algun títol nou i eren Mascherano. Porque yo había conseguido el título de mariscal. Era el mariscal Cherano, Marcherano. Carlos se pronuncia. Pero vamos a buscar quién ha quedado. I aleshores van baixar. I amb les seves pròpies mans, van trobar-lo. Què van trobar? Estava ell. Vaya mierda de lluvia de cascotes que me ha caído. Esto es intolerable. Esto es un coñazo. A Rubalcaba vais. Bueno, no, por favor, no te pongas así, que tapé. Oye, imagínate, yo qué sé, que ha sido sin querer. Sí, hombre, ha sido sin querer. Voy a decir una cosa que no la pienso repetir. Apoyaré la lluvia de cascotes mientras no me toque a mí. Bueno, de acuerdo. Venga, ¿queda alguien? No. Venga, vámonos todos, vamos a salvarnos. Van pujar tots a l'helicòpter. Però després s'hi va afegir algú més que venia... La Belén Esteban. ¿Me entiendes? Aquí me tenéis que llevar, ¿me entiendes? Porque yo, si no me lleváis, mato. Porque estoy hasta las narices, ¿me entiendes? Esto por el chiquituca de Coca-Cola, ¿me entiendes? I també el van deixar pujar, perquè allà, en aquell vehicle aerodinàmic i que havia de tot, va posar ella, la Belén. Qui més? Que estoy con mi novio me lo llena de polvo. Estoy brillada. Ay, por favor. Tenia ambulància. Tenia molta gent pensant-se que ell era un transport sanitari. Anaven al damunt d'ella. No, eso no es un suelo. Va començar a passejar lluny, al mig de la ciutat. Tenia gent amb sang a les orelles, de sentir aquell estrident crit. Eren Victus Passos. Era Mars Atacs, ella. I de sobte... Mourinho! Ay, aquí. ¡Hombre, perdóneme! Lidio es Lidia. Lenny es Nena. Spaghetti
¡Ay, me desmonto! ¿Dónde está el papamóvil? No lo sabemos. ¿Quién ha escondido el papamóvil? Allí está, lo tiene Gaddafi. Todos, perseguid a Gaddafi. Venga, perseguidle. Yo estoy un poco cansado. Tengo que reinar, pero no pasa nada. Perseguidle. Venga. Tutti, persigami a Gaddafi. Merda, lleno de cascotes. Que alguien la haga callar. ¡Una escoba! No, es una pregona, ¿eh? Mira, tribuna de coides, un gratis. Coño, la bruja, cómo vuela. Adiós. Tots la despedia. Tothom la despedia. Sabien que l'altre, però tothom sabien que ella podia volar. I tots li deien adeu. Ell anava fent toms al voltant d'ells, mentre ells intentaven seguir a Gaddafi. Pero ayúdanos, coño, vete para allá y dinos dónde se ha metido. Papá, yo creo que se ha ido por allí. Yo creo que se ha subido en el yate. Hijo mío, eso no es un yate, tonto. Estamos en medio del desierto, coñazo. Es un tanque. Míralo, está ahí. Estava allà. Tenia el papamòbil del papa segrestat. I havia fet alguna cosa més. A dins del papamòbil hi havia dues criatures innocents. Oh. Estaba yo, es cierto, me acuerdo de aquel día. Sí, estaba en el papamóvil visitándolo, porque el papamóvil está muy grande, había subido, ¿no? Había subido, invité a Aguirre a venir, pero ella no quiso venir. Estábamos allí visitándolo con Bauzá. Ven, Bauzá. Ven. Quiero ver al Papa. ¿Crees que te diablo en la lengua de las islas me entenderá? Sí, yo creo que si le hablas en catalán. No, en la lengua de las islas. A ver, me estás intentando a llenar los huevos. ¿Entiendes? Estaba hablando con Aznar. Es cierto. También estaba allá. Es cierto. Y estás empezando a liarla. Y eso no es bueno. Eso no es bueno. Si lo que esto no es bueno, quiere decir que bueno no es. Sino por eso. Corre. Vámonos. En aquell moment ja no hi havia cap més remei. S'estava destruint tot. Gaddafi tenia commutades tota una sèrie d'explosions atòmiques que anaven per sota de Trípoli. Volia treure les Trípolis de Trípoli. Volia fer rebentant tota Trípoli, però ells no ho sabien. I aleshores la reina... Sofia, sí, clar, la reina Sofia. I estàvem parlant de cap altra reina. Sofia va trobar una pista. Una pista de tenis. Venga, tira. Bueno, hombre, Sofía, espérate. Algú s'ha preguntat per què estaven fent? Per què estaven fent? El món estava a punt d'enfonsar-se. I ells només jugaven. Només volien jugar a tenis. Per què? El papa havia entrat dins del papamòbil. I Mubarak no hi era. Era una pista per despistar. Gaddafi se'l va trobar de cara. I aleshores sí
hi va haver una altra confrontació. Tot el bòtox li sortia de la cara. Cada vegada que somreia els poros li sortien com a cargolinets de bòtox. Pel nas sortia bòtox. Els cabells aquells amb el gorro aquell, tot era bòtox. I la reina va veure que era aquella la pista que buscava. Al moment que el bòtox toqués a terra, hi hauria una reacció química increïble que faria que tot Trípoli s'inundés. S'inundés? Sí, s'inundés! Esclar que sí! S'inundés! De merda! De la merda de Barcelona que continuava sobreixint-se de la galleda de la Marta! Perquè no parava, allò no parava, era un no parar. Merda i més merda. Merda cap aquí, merda cap allà, merda. Tothom anava quedant pringat de merda. La Marta aguantava estoica. Estoica cansada, volia dir. Però estava allà. I aleshores, entre tots, van decidir que ja n'hi havia prou. Ja n'hi havia prou. S'havia de trobar una solució. Què havien de fer? Eleccions anticipades. Tots estaven de merda fins al coll. Però reclamaven eleccions anticipades. El papa estava pringat de merda que estava fent així perquè s'anticipava la merda per tot arreu. El rei... La reina jugant a tenis dins la merda. Je que tomba... És molt difícil jugar dins la merda perquè es crea una resistència dels objectes deguda a l'espessor i a la densitat de la merda. Podeu prendre nota si voleu. Molt bé. De sobte s'havia acabat tot. S'havia acabat tot perquè hi havia eleccions anticipades. Qui va votar primer? El Jaume Matas. El Jaume Matas va baixar despalacito. Va baixar despalacito, però anava embolcallat dins un plàstic perquè la merda no el toqués. Tot estava ple de merda. Ell es va posar el plàstic però la merda li anava per dins. Li anava per dins. Merda i més merda. Hi havia tanta merda que notava un cert... perquè li anava dins del traje, o sigui, li feia tanta pressió, la merda de fora, això és pressió de líquidos. Llavors la merda li anava pujant cap aquí, llavors li anava com entrant. I va dir, i d'home sembla que estic pringat. I aleshores va dir, només hi ha un lloc que no s'inunda mai. No, Palmarena. Va anar a Palmarena. Va anar a Palmarena. Va dir, anem de Líbia a Palmarena. El Matas va pensar que podia estar fotent a Líbia. I no. Doncs tots van agafar, corrent, el vaixell que estava plantat al mig del desert. Van transportar-lo amb força, el papa el primer. Van pujar dalt i tots cap a Palma. En una explosió, en un transport espai i temps, l'efecte el farem amb sardines, d'acord? Coño, que buenas están crudas. I van arribar i van anar directe a Palmarena. Estoy en Palma, va dir el rei. Estoy en Palma. Este es indicativo de llegar a Palma, estoy en Palma. Bueno, a mi també me gusta. Tens razón, José. Tots van començar a avançar. Per trobar en Bausà. I van sentir la cançó. De seguida van sentir la cançó. Però havia variat una mica.
Aquella cançó ja no era el que era, havia variat una mica, estaven tots una mica sorpresos. La cançó s'havia convertit en... Macarena. Palmarena. Fota-li ciment com et vingui el culo, fota-li pasta que te l'estoy con el currat. Està caient de gotera. Palmarena. En un pis de Palmarena i vam dir, hòstia, tinc ganes d'anar al lavabo, doncs haurem de travessar l'ascensor. A quina planta? No, a la planta no, faci-ho al lavabo, estava per darrere l'altra porta. Però, hòstia, però és que he sortit als baixos, aquí no n'hi ha. No, Déu meu, ja començava a fer una mica de frontó, de pixats per tot arreu. I continuava sentint la cançó, que novament va variar. La cançó d'en Bautà. Bautà, jo voy a hacer un corral. Bautà, jo voy a hacer un corral. Oh, mis churrimanguitos, mis churrimanguitas. Allò, els anava posseint a tots anaven tornant bons, deien, no podrem votar mai. Mai podrem votar, mai més podrem votar. Estaven tots desesperats. La Marta va aconseguir sortir de sota el cubell, sota Immaculada Concepció, però plena de nervis. Els reis avançaven. ¿Dónde está Maribén? ¿Dónde está Maribén? ¿Dónde está? Allá atrás. Oh, sí, pero vamos llenos de mierda, no nos van a reconocer. Oiga, no verás, mira, taxi, a la mierda. No nos reconocen, vamos pringando. A ver, ¿qué podemos hacer? I aleshores només s'imposava una simple solució. Una simple solució, era molt senzilla, molt senzilla. Dutxes. Necessitaven dutxes. Necessitaven les dutxes, que no hi havia Palmarena. Necessitaven que plogués. Van començar a fer tots la dansa de la pluja. El rei portava plomes a tot arreu. La reina portava plomes a tot arreu. Van començar a fer la dansa de la pluja. Impressionant. Tota la illa feia dansa de pluja. Tothom feia dansa, els confiors multimilionaris feien dansa a la illa. Dansa mediterrània. Matutes. Les patates, com mia. Tot era collonant, era impressionant. I de sobte es va acabar tot. Una frase va ser pronunciada d'aquell precís instant. En aquell moment ningú s'ho esperava, ningú! Esteu prenent nota de tot això, Ningú. La reina i jo què? La reina i jo. Què? La reina y yo se ha matado, Paco. La reina y yo se ha matado, Paco. Ningú va entendre el missatge. Hi havia com sentits, hi havia... Però de sobte se van recordar que havien deixat l'espasa làser. Que m'estic emocionant. Don Serrano. Tenien l'espasa làser. Amb l'espasa làser podrien obrir una feixa a la terra perquè tota la merda s'anés endins. I així ho va fer. La va agafar l'home més responsable que existeix. Mourinho. Todo el mundo está contra mí. Incluso el Barça está contra mí. Pero voy a hacerlo. Estava caminant enrere cap a Inca. Va, estem de llevant. Voglio el tren. És difícil que el tren no me deixen xerrar. I quan va arribar a Inca,
va descobrir, ho va veure claríssim. Tots van venir a rebre els inques, els Testuma, els azteques, en Nadal, amb la raqueta, que havia sortit de Manacor hores abans, per anar a rebre'ls a tots. I en aquell moment, tots, absolutament tots, li deien adéu. Tots li deien adéu. Tant ni una habanera. Una habanera. Tots traien els mocadors traien els mocadors, i ells s'acomiadaven d'ells. Tots. Era Mourinho Serrant Mallorca. Cuando portugués, li anava la olla. A la gent se li anava la olla, n'estaven fins els collons de cantar cançons i tal. I no va passar res, absolutament res. Mica en mica, el rei els va portar tots a dormir. Hola, vamos, papá. Quiere venir con ella. No, con la duquesa no puede ir a dormir. Quiero dormir. Le voy a hacer un 79. Ens semblava que se sentien coses, però no eren certes. Sí, ya te lo había visto. Venga. Andiamo. Bueno, ¿yo dónde voy, Juanca? Bueno, cariño, tú ven conmigo, que vamos a acostarles a todos. I aleshores van agafar el Serrano. Van posar a dormir en el seu llitet. Serrano 2. Anava a dormir. Serrano Vader. Van posar allà. I van posar un xumet negre. Llavors van posar el príncep, les infantes, els van tapar la cara, van anar posant tots un darrere l'altre. Tots estaven dormint, estaven perfectes, el món estava en clau, havien agafat el Gaddafi, el rei havia fet un del cul, havien recollit la merda, tots havien recollit tota la merda, havien fet un paquet perfectament lligat i li havien regalat a la Marta. La Marta l'havia agafat i se l'havia envoltat per analitzar-la. Cosa rara, estava la Marta. Van agafar les naus, les van aparcar perfectament aparcades en el graig. I aleshores... Sí, bueno. Sí, esto es así. Voy a escribir un artículo sobre lo que ha pasado. Bueno, shall we? ¿Qué pasa? ¿Cómo se escribe en catalán turbocompresor? En veces. I es va escriure el millor article. Que es podia escriure en aquell temps. Tothom va quedar tan content i emocionat que em van fer edicions. Aquell article se'm van passar a fer llibres que els regalaven per Sant Jordi. Sant Jordi va venir a regalar-lo. El cavaller Sant Jordi. Repeteix-nos tu. D'acord, va. No els cremis. El rei Jaume I també va venir a cavall. La palla mental era impressionant. Passaven tantes coses que eren indescrivibles. Quina hora és, ara? Teniu hora? Les 12. Eren les 12 menys 20. Impressionantment. Es va sentir el soroll de les ambulàncies. Ens van venir a buscar. Però teníem el treball fet, a punt d'entregar. Demà seria un dia fabulós. El Consell de les Arts jutjaria la creativitat dels nostres jóvenes
Tots havíem fet un deliri literari impressionant. D'acord, una mica raro, però intenteu escriure-ho. I l'escriure-ho Gerano, Reis, uns, els altres, tots aglomerats i conglomerats, tots feliços. Es van donar les mans, es van acomiadar, es van fer un petó, tots es van fer un petó els uns als altres, es van fer un petó els uns als altres, es van fer un petó els uns als altres, a la Marta li va fer menys. Però bueno, no estava de més. I mica en mica tothom se'n va anar a dormir. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, vet aquí que té compte.